El Toni, la Montse i la Paqui són pares i mares d'acollida que en aquests moments acullen a casa seva menors que han estat separats preventivament de la seva família per desprotecció. Són dues de la setantena de famílies que duen a terme aquesta tasca al Camp de Tarragona i que durant l'any passat van proporcionar una llar segura a 75 menors d'edat. És una mesura de protecció regulada per llei, no, que permet que infants i joves que no poden estar vivint amb la seva família busquem alternativament durant un temps una família d'acollida que els pugui atendre, que els pugui cuidar, que els pugui acompanyar el temps que faci falta. Una tasca que pren encara dimensions més grans quan parlem de les anomenades acollides d'urgència destinades a menors d'entre 0 i 3 anys i que pot fer arribar aquests infants a les famílies amb només uns dies de vida. Una estada que per llei no hauria de superar els 6 mesos, però que moltes vegades fins i tot dobla aquest període. Per dur-la a terme es busquen famílies amb una disponibilitat molt alta. En el cas que sigui una parella, que un dels dos no treballi fora de casa, perquè ja són infants que necessitaran un acompanyament possiblement intens a nivell de visites mèdiques, són infants que evidentment han de tenir una relació important amb la seva família d'origen, per tant això significa que tenen dues o tres visites, no? A la setmana amb els seus pares, amb els seus familiars, per veure si dins d'aquest període d'urgència i diagnòstic podran o no retornar amb la seva família. Una tasca que des de les famílies d'acollida es du a terme amb total dedicació, sent conscients que la vinculació amb l'infant té una data de caducitat, quan tornaran amb les seves famílies d'origen o entraran en un programa d'adopció. Tot i això, diuen que reben molt més del que donen. Ja vam veure que això seria un procés, que seria una cosa molt intensa, perquè la veritat és que és un daltabaix d'emocions, però molt satisfactori, tremendament satisfactori. Portem ja la quarta criatura i és una meravella. La veritat és que no. La descripció que es pot fer és fas de pare, fas d'avi, bueno, és molt, molt, molt agradable. Disfrutar el dia a dia con ellos, darle todo el amor y poner a su disposición mi familia, tanto primos, abuelos, tíos, hermanos, todo ese tipo de cosas, ¿no? Y disfrutar el día a día con ellos y cuando se vayan, darle la manita y que lo pase lo mejor que pueda. Una etapa dels infants que moltes vegades continua més enllà de l'acollida, amb trobades posteriors entre els pares d'acollida i els menors, sempre que les famílies d'origen s'hi avinguin.